Ei, hola, bon dia. Ja he vist l'episodi 2 i em fa mal de cap i tot, de tanta tragèdia, fàstic de titans, t'ho juro, L'Eren està out i no m'estranya. És que els titans estan fets malament expressament, Vull dir, tu mira-li com els hi fan totes les dents, saps? Això mai es fa, perquè queda malament. I aquí es fa expressament, saps? Terrible. El pare sembla que és innocent, però ja em diràs tu com ha rebut la informació. Perquè què, li han enviat un WhatsApp? O ha vist pel Twitter, saps? No sé quina tecnologia hi ha en aquesta època i com es transmet la informació. Per tant, almenys sembla que li sap greu. Crec que està bastant clar que hi ha diferents tipus de titans. No? Hi ha el gran aquell que surt al principi, i ara ha sortit un de veterano, així amb els cabells blancs, que nano ha fet un sprint que s'ha carregat la porta de la muralla perquè l'estaven mig tancant. Ha sigut bastant èpic. Llàstima que sigui pel bàndol dolent, saps? Això que ha fet, jo he fet sovint, saps? És el típic arribes just a classe, que sona el timbre i ja, pam, arribes a la porta, abans que la tanquin, doncs... Hola, bon dia. Volíeu començar sense mi? No, espereu-me. El personatge preferit de l'episodi d'avui ha sigut Mikasa, sens dubte. El moment de Eren calla, pam! Boníssim. Hi ha d'haver una secció també d'Eren i els seus somnis, perquè sembla que és bastant important, no? Aquí no he entès ben bé què passava, hi havia una xeringa, hi havia una clau i de cop l'Eren es desperta i té una clau que crec bastant que abans no la tenia. Per tant, no sé, misteri. I sembla que ens trobarem un training arc perquè s'enllisten a l'exèrcit i estaran 3 anys entrenant, que honestament, si me'ls poden estalviar i m'ensenyen com estan d'aquí 3 anys, ho firmo, Després em poden ensenyar un flashback de tant en tant, sí, estil One Piece. A mi m'agrada. Doncs fins aquí l'episodi 2. Bastant calmat, o sigui, dintre del que hi ha no ha passat molta acció, molta informació, no, ha sigut bastant tranquil. Ens veiem a l'episodi 3.